Buena nit, És que estava... És que tinc un dubte molt gran. En casa o no en casa? Ai, que nerviós estic! Ai, quina suor! Ai, no sé què m'ha passat, Però ha sigut veure'm vestit de nòvio i entrar-me un calor, un mareig! Ai, en casa o no en casa? En casa o no en casa? Vosaltres què dieu? Sí. Ai, no sé, Tenia que fer negoci. No sé per què em posa així jo també, Conec a Aitana des de que teníem 14 anys. 14 anys, pare de Déu senyor. Com passa el temps, Es van conèixer al pare Victòria. Es van assentar juntets, per ordre alfabètic. Jo, Martínez, i ella, Miralles. Jo, de Salesians, i ella, de les Paules. Imagineu-se. Ella tot xics, jo tot xiques. Ai, al revés. Ella tot xiques i jo tot xics. I de sobte, pam! Els dos juntets a l'Índia. Això va ser amor a primera vista. Bueno, més bé, hormones revolucionades a primera vista. Però em vaig enamorar d'ella des del primer moment que la vaig veure. Encara recorde, al professor Paco Bernate, dient-nos que o deixàvem de xerrar o es separàvem. I mira, fins avui, d'ací un ratet, ja només mos separarà la mort, com diuen en les bodes. Ai, la boda! Ai, quin llarg! I quina remolica de panxa! És que sempre em passa igual, llarg, directes a la panxa. I això? Ai, i això que la nostra és la boda perfecta, I si no, digueu-m'ho vosaltres. La cerimònia a la Iglesia de Sant Jordi. El convit al Saló Rotonda del Círcul Industrial, com ho manden los cánones alcoyanos de Pro. I si no ho fas aixina, és que eres de Podemos. El viatge, una setmana a Nova York, i després una altra a la Riviera Maya. I lo millor, sense xiquets! Els nostres fills, Jordi i Mauro, mos portaran els amics. I la xicoteta Guiris, les arres. I vam deixar de tindre família perquè el coi ja no tenia més patrons. I ja sé que tot sembla perfecte, però què voleu que vos diga? M'entren els dubtes. Si fins i tot la meua sogra, Maruja, és un encant. No tinc ni eixa excusa. Encara així, sóc un projecte de nòvio a la fuga, com diu la pel·lícula. Encara que pensant-ho bé, i coneixent a Vicent Balaguer, ell és capaç d'eixir darrere de mi corrent. Tu on vas? I darrere d'ell, Aitana, els xiquets, els amics, tots carrer en costera pac amunt corrent. Segur que es trobem a Paquito Agulló i mostrau en pàgina 66. Calla, calla. Ai, ma mare diu que el que em passa a mi té un nom. Diu que és por al compromís. I jo crec que té raó. Perquè fins fa dos mesos el compromís més gran en el que m'havia vist era quan entrava a la veïna del tercer a l'ascensor i em diu: mira el meu xiquet, a què és guapet? Açò? Preciós, preciós, sí. Però açò de la boda ho supera, I de llarg. I després de la despedida que em van preparar els meus amics en la fila, com tinc que tirar-me arrere ara? Com vam acabar tots, tu? Allò pareixia Walking Dead. Fins i tot van pensar en casar-se vestits de cordoneros. Però després ho van descartar. Van dir, no, separem. Festa és festa. I boda és boda. Ha dit boda! Ai, la boda! Ai, ja tornen els suors. Ai, no tinc la corbata un poc massa apretat. Ai, i des de luego... El que va inventar això de te casaste, la cagaste, ja li val, I si és de veres, per què tot el món vol casar-se? Ai, després de 20 anys i 3 xiquets, Aitana i jo ja no tenim secrets. I ella feia temps que estava dient-me: xico, per què no es casem? Però jo sempre li diria: pa què? Si així estem bé. Fins que, per celebrar els 20 anys que portem, doncs vas pegar la cabota. És només fer una cerimonieta i després una celebració, convidar els amics i els familiars i ho celebrem tots junts. Quan vaig començar a veure tot el que tenien que preparar,
Fotos, vídeo, trajes, iglesia, flors, cotxe, regals... La mare que va, tu! Si fins i tot tinc escrit el discurset que anem a llegir-se una volta estem casats. Sí, en lo que m'ha costat escriure. Estava bloquejat. Voleu que vos el llisca? Sí, eh? Així practique, eh? Mira. No facis botitges, no facis botitges! Es el vecino el que elige al alcalde. Y es el alcalde el que quiere que sean los vecinos el alcalde. ¡Viva el vino! ¡Viva Honduras y vivan los novios! ¡Qué bé m'aixit! ¿Vos ha agradat? Es pa intel·ligents, eh? Si no l'aguantés... Ai, que estic sentint la marxa nupcial que això ja comença! Bé, amics, gràcies per escoltar-me. M'heu segut de molta ajuda. Ara me'n tinc d'anar. Tinc que dir-li a una persona que la vull com si fora el primer dia. Desitgeu-me sort. Muy buenas noches a todos y a todas. Gracias por estar aquí. Esperamos que os haya gustado el acto de inauguración, que ha sido nuestro monologuista. Que, bueno, muchas gracias a Óscar Martínez y gracias también a Paco Aguilló, que está detrás de la cámara. Y simplemente, bueno, doy paso para que nuestra concejala Vanessa inaugure este acto. Muchas gracias a todos. El año pasado estábamos hablando de alrededor de más de 3.000 visitantes de todos los puntos de la comarca y estoy segura que este año vais a repetir ese éxito, viendo además que estáis... De nuevo habéis recuperado este edificio emblemático para celebrar este evento y bueno, yo creo que simplemente daros las gracias a vosotros, esperar que de año en año no solo llevéis 3 años unidos, sino que llevéis muchísimos más, además de los 28 que ya llevabais antes de estar unidos y que sea un éxito y animar a todo el mundo a que venga a visitaros y espero que el buen tiempo os acompañe. De momento la previsión parece que va a ser buena, ¿eh? A pesar del pronóstico inicial, parece que la previsión va a ser buena. Por tanto, muchas gracias a todos y espero que disfrutéis del evento.